Vaig estar a Seguretat Ciutadana, després vaig estar ja científica i em vaig formar a base de cursos que et van donant, bàsics, avançats, i t'especialitzen una miqueta més en on tu vas a parar. El cos de Mossos d'Esquadra és un cos amb moltes especialitats. El ventall de possibilitats que té, si no t'agrada un lloc, te'n pots anar a un altre, n'hi ha molts grups, moltes unitats. La nostra feina és molt important perquè quan identifiquem per empremta, el dia del judici, vull dir, aquella persona ha estat en el lloc dels fets. Jo des de petita sempre m'havia agradat, era una professió que m'agradava. Sempre he cregut en la justícia i penso que el ser policia és ser just amb tothom. Vaig trobar-me un company que em va animar, ell era mosso, i em va dir que si ell havia pogut, jo també podia, i va ser l'empenta per presentar-me i entrar dins del cos. Jo a les dones els dic que es presentin, que si jo he pogut, també pots tu, i endavant, i que us esperem.